Felicitar la Laura i desitjar-li el millor en aquesta nova singladura de la seva vida. Penso que és, en fi, una oportunitat emocionant per ella, i sobretot felicito també el poble basc, la coalició que l'ha escollida, perquè penso que és una persona excel·lent, una persona molt preparada. Jo he pogut treballar amb ella i ha estat un privilegi en el PER Internacional. Ha estat una persona generosa, competent, és una persona molt vàlida, que té les idees molt clares. Això ha servit també de guiatge, sempre hem treballat molt bé conjuntament, i per tant estic emocionada, en fi, estem tots a Catalunya emocionats per aquesta tria de Bildu. Per tant, moltes felicitats i el millor futur.